El primer punt és la proposta d'acord de modificació de l'ordenança número 1 de l'impost de béns immobles, és a dir, de l'IBI. Comprenem que la situació que està travessant actualment els veïns de Tavernes no podem demanar que pugem de nou als contribuents la seva contribució, valga la redundància. Entenem que en la situació d'atur que està vivint Tavernes i de les dificultats econòmiques per les que travessen els ciutadans hem de reduir el tipus impositiu. Gràcies. Sí, en definitiva, vostè ens va pujar de nou la contribució als ballers i l'IPC està en un menys 0,8%. Cada volta hi ha més parats a Tavernes, cada volta hi ha menys empreses a Tavernes, cada volta hi ha més persones en dificultats econòmiques a Tavernes i no estem disposats a que es pugen de nou la contribució. També he de recordar que la població també ha variat des de 2011 fins ara. Vostè ja du governant 5 anys i la població ha menguat i aquesta xifra no l'ha donat. Hi ha menys contribuents a Tavernes i a aquest pas anem a tindre encara menys. Deixe de contar històries del passat i comenci a governar perquè ja porta 5 anys governant. Insistim, no volem una altra pujada de la contribució. Gràcies. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? S'aprova amb els vots del grup municipal Compromís. Moltes gràcies.